Hola, benvingudes i benvinguts al curs de l'ICE 2016 sobre metodologies d'aprenentatge basat en problemes i basat en projectes. Anem a veure una mica la visió general d'aquest curs. Esperem que sigui profitós i que us agradi i disfrutem tots i totes. En primer lloc, pensem que les metodologies PBL, ja no sigui en problemes, ja sigui en projectes, estan basades en el treball en grup. És a dir, treballareu en grups per poder aprendre com realment treure'n profit d'aquestes metodologies i com poder-les utilitzar a les vostres classes. En primer lloc, caldrà que respongueu el més acuradament possible a una petita enquesta, una sèrie de preguntes sobre cadascú de vosaltres. Un cop hàgiu respost a aquesta enquesta, el tutor, o sigui jo personalment, veureu que es fa una proposta de grups que, si us va bé, ens serviran per treballar, i si no, cadascú veurà què és el que pot fer. Hi haurà qui, si us coneixeu entre vosaltres, o veieu que hi ha afinitats, podeu muntar vosaltres mateixos els grups. De fet, fixeu-vos que és essencial poder treballar en grup, perquè en PBL ens basem en això, en el treball grupal. Fixem-nos que el treball en grup tant és per la pròpia metodologia PBL, o les pròpies metodologies, s'aprendre com vulgueu, sinó que també es tracta de que si hi ha alguna dificultat tècnica, de frenar l'estic o de frenar el que sigui, pugueu ajudar-vos entre vosaltres, ja sigui dintre del vostre grup, ja sigui dintre d'altres grups. En principi poden haver uns 5-6 grups treballant que ens permetran desenvolupar l'aprenentatge de la metodologia PBL. És molt important la participació al màxim possible. En principi, contem que el curs dura unes 8 setmanes, aproximadament, i es recomana que per poder treure profit hi hagi una sèrie d'entrevistes amb el tutor de cadascun dels grups, ja veurem com es pot fer, i també un contacte entre els membres que formen el grup. Bé, esperem que sigui del vostre gust i que us agradi aquest curs. Estem a la vostra disposició, amb l'ajuda de la meva companya Lourdes Bernat, per el que vosaltres us calgui. Molt bé, ens veiem. Bye bye.